deteriorando más todavía la situación están los que están en la oposición, que tampoco provoca que haya elecciones, porque ellos prefieren esperar a que las cosas se deterioren todavía más. Mientras tanto, continúa abierta la nombrada Operació Bullit, por la cual ya han estado detingudes 14 personas relacionadas presuntamente con una trama que se dedicaba al duplicat de tarjetas de crédito. Ahir cap vespre, los detinguts van passar a disposición del jutjat de Guàrdia de Palma. El trasllat es va efectuar enmig de estrictes mesures de seguretat. La Guàrdia Civil va utilitzar un autobús especial per fer el trasllat des de la comandància de la Guàrdia Civil als jutjats. Entre els detinguts hi ha ciutadans espanyols, bolivians, búlgars i italians. L'operació Bullit va culminar dimarts passat amb la desarticulació d'una organització que presumptament es dedicava a estafar milions d'euros amb targetes de crèdit falsificades.